Bé, bona tarda. Torno a ser en Sitka 73, en Xavi per la gent que em coneix. I tornarem a fer una miqueta de vídeo explicant ara doncs, un altre dels serveis que podem instaurar o instal·lar en un servidor de Windows. Val? En aquesta ocasió el que parlarem serà del servei de FTP, que és el File Transfer Protocol, que és un dels primers protocols que es van crear per fer la transferència de fitxers entre diferents ordinadors o entre diferents entorns, que ara també estaria prou bé de dir-ho. L'FTP funciona doncs, a través de la connexió i la comunicació dels ports 20 i 21 de cada de les màquines, amb la qual un port s'encarrega de la transmissió de les dades, que és el 20, i el 21 doncs, es consolida com el mitjà per on les ordres es transfereixen. Val? Què farem? Doncs crear en el nostre servidor un petit espai que diferents clients podran consultar-nos via web o via FTP, els quals, depenent dels permisos que tinguin, doncs podran pujar fitxers o només podran consultar-los. Val? Primer observem què és el que tenim en aquest servidor instal·lat i veiem que tenim els serveis de directori actiu instal·lat, el servidor DHCP, i el servidor DNS que teníem doncs, en altres vídeos. Vale? Ara el que tocaria doncs, instal·lar unes noves funcions. En aquest cas doncs, aniríem a afegir funcions i la que ens interessa és la de configurar un servidor web o el IIS, que és l'Internet Information Service, val? Que és el que ens possibilitarà doncs, a banda de donar-nos la possibilitat d'instaurar un servidor web dintre del nostre servidor, doncs de configurar el propi servei d'FTP. Val? Seguirem endavant. Aquí ja per defecte ens marca les opcions, però si veieu les deixarem totes igual, perquè són les opcions que porta per defecte, però sí que hem de marcar, que són molt importants, doncs, la del servei d'FTP. Aquí també se'ns queixa que diu, aviam, diu el servidor web IIS també necessita doncs, aquestes eines de compatibilitat amb l'administració del IIS versió 6, que és on nosaltres podrem fer la configuració doncs, del lloc FTP. Val? Com que ja es queixa de que per instaurar aquest també es necessiten aquestes funcions requerides, o sigui que aquestes funcionalitats també s'han d'afegir, doncs li diem que ens les afegeixi. Un cop ho tenim, li diem següent, i tan fàcil com això ja ens diu les característiques que ens instal·larà, li diem a instal·lar. Això pot ser que trigui una estoneta i el que veurem és que en el nostre equip ens crea, doncs aquest ja és fruit d'una prova, vale, però ho borrarem. Ens crea, tindrem aquesta carpeta, el inetpub, val, que ens crea doncs, diferents, o sigui, tenim diferents possibilitats aquí per anar-hi creant. D'acord? Però ja ho veurem. Aviam, deixem-lo fer, que ens acabi de fer la instal·lació, aviam si va tot correcte. I l'únic que farem és, amb aquesta màquina, que és un client, que també està dintre del mateix segment de xarxa, perquè el servidor té una IP fixa, que és la 1313, val? La podem comprovar, perquè es vegi que estan a la mateixa... Ui, aquesta està amb NAT i la 1313, val? Té dues targetes de xarxa en aquest cas, val? Doncs estan els dos ordinadors en la mateixa xarxa i en aquest cas no està confi... està... estava configurat com a un ordinador del domini que podria retornar, però ara està despenjat d'aquest domini. O sigui, és a dir, és una màquina que està en xarxa juntament amb el servidor, però que no pertany, o sigui, no està inclosa dintre del seu domini. Aquí ja acaba la instal·lació, ens diu que tot ha anat la instal·lació més o menys correcta, val? I direm tancar. D'acord? Aquí ja veiem que ens ha instal·lat el servidor web IIS, que si entrem veureu que ens dona tot un seguit de paràmetres, però aquí ja gairebé no hi hauríem de fer res perquè ja tindríem els serveis engegats. I el que ens tracta és d'anar-nos-en a les eines administratives i a l'administrador del IIS versió 6.0.
aquí ja se'ns desplega i aquí és on ja hi entra la nostra feina. Si veieu aquí els llocs d'FTP, doncs en té un per defecte, val? Que si... Això us ho dic perquè ja ho he esbrinat abans. El lloc per defecte es tracta d'aquest de l'inetpub a l'FTP root aquest, val? Però en podríem crear qualsevol altre que nosaltres creguéssim convenient. I seria tan fàcil com aquí i afegir-lo. Per veure-ho, veureu que també té la icona aquí amb una mica de senyal vermell, és a dir, que aquest s'engega de forma manual. El que farem, doncs, serà eliminar aquest lloc FTP, i diem que sí, que ens el borra, i en crearem un de nou segons les nostres característiques, vale? Li direm següent, que es necessita crear, li hem de posar una descripció per aquest lloc, d'acord? Doncs li posaríem doncs, lloc guió FTP, o carpeta FTP, el que volguéssim. Aquí ens demana quin és el servidor que està associat, o la tarja del servidor que estarà associat, que és el 1313, a través del port 21. En aquest cas podem o no aïllar usuaris, això significa que s'han d'atendre totes les peticions que s'entrin de mode particular, aïllar els usuaris, és a dir, els usuaris que estiguessin definits, doncs depenent dels permisos que tenen en carpeta, doncs poder accedir a les seves pròpies i a cap més, o accedir a les diferents carpetes amb les quals tinguin permís, no? Però serien usuaris que s'han anat creant des de l'arrel de l'FTP, o aïllar-los a través del directori actiu. Per fer la prova, només ho provarem per aquí, per sense aïllar usuaris. De tota manera, ja veureu que és molt fàcil. Aquí ens demana la ruta d'accés, val? La ruta d'accés l'únic que farà és demanar-nos amb quina carpeta del nostre servidor local es guardaran els fitxers de transferència o es penjaran els fitxers que nosaltres permetem que l'altra gent via FTP pugui observar. Aquí ja en tenim uns que ja havia creat jo fruit d'altres proves, amb el qual hi havia creat doncs, la carpeta servei FTP, amb una carpeta de públic i amb una carpeta d'usuari 2. Vale? Podríem crear-hi una nova carpeta aquí que es digués usuari 1, per exemple. D'acord? Però nosaltres hem de triar la capçalera de l'arbre que ens farà de guia o l'arbre que podrem veure a través del navegador i del propi programari de connexió de l'FTP, el Filezilla o qualsevol altre. Val? A partir d'aquí només triem diguéssim, el primer, el capdavanter, l'arrel, que ens portarà en aquest lloc. Li diem acceptar. Següent. Aquí ens diu quins possibles permisos poden tenir els usuaris, si de lectura o lectura i escriptura. En aquest cas, els triarem els dos. Següent. I gairebé ja estarà per finalitzar. Ja veurem que aquí se'ns crea un nou lloc que haurem d'arrencar. Això pot ser que trigui una estoneta, però després el que procedirem serà doncs, omplir una mica de dades doncs, perquè això es vegi. Acte seguit, què farem? Doncs entrarem en el propi servei FTP per veure des de dins el propi servidor, aviam si això ha funcionat. En cas que hagi funcionat, aquí ens diu que no s'ha completat correctament. Per què? Perquè el servei no ha respost a la sol·licitud d'inici o de control, és a dir, no ha arrencat. D'acord? Però sí que ens l'ha creat i ja el tenim aquí. L'únic que es tracta de fer és seleccionar-lo i engegar-lo, iniciar l'element. Ja veurem, ja veieu que el tenim aquí perfectament creat. D'acord? Ara, com amb tot, hi ha un petit element que és el que sempre més o menys ens pot donar la punyeta. I és entre comunicacions entre diferents màquines, doncs hi ha un programari específic, que tots el coneixem, anomenat firewall, val? Que és el que ens està impedint doncs, que certes comunicacions es portin a terme. Sí que s'han de verificar que dintre dels perfils dels dominis, doncs,
hi ha les connexions entrants, és a dir, connexions que poden venir per part de clients de la nostra xarxa o externs, si és que estéssim donats d'alta en algun domini públic, doncs les peticions que ens fessin, les que no coincideixin amb una regla, estaran bloquejades. Com que no hi tenim cap regla, no hi haurà cap petició que es correspongui a una regla. Per tant, ens estaria filtrant totes les peticions i ens les estaria impedint. Com que això són, ja ho veieu, amb màquines virtuals, doncs el que farem, doncs, que les peticions d'entrada, doncs, les permetem tant en un perfil com en un altre. Val? Està actiu i les permetem a aplicar. Veurem que tot això ens canvia de cop. Val? I quan ho tinguem així, el que farem és mirar si el propi servei d'FTP ens està funcionant. Com ho farem? Doncs entrarem en el propi explorador i què farem? Doncs accedir a través del protocol FTP, que ja veieu fruit d'altres proves que he fet, i la pròpia IP del servidor per veure què tal i què és el que hi tenim. Si ens hi fixem, hem entrat en la carpeta de servei FTP, que si us hi fixeu és exactament el mateix, aviam si ho podem reduir una miqueta, és exactament el mateix que tenim aquí, el fitxer hola.txt, el prova 11, la carpeta públic, l'usuari 1 que l'hem creat mentre estàvem fent el vídeo i l'usuari 2. Què tinc jo més aquí? Doncs tinc, perquè observeu, una carpeta de dades, que el que farem doncs serà, per exemple, accedir aquí en aquestes dades i les traspassarem doncs potser tal qual en una carpeta, sí, oi tal, li fem el canvi, canviarem el nom d'aquesta carpeta, li direm Vall Fosca, que és una mica un petit homenatge doncs als orígens dels quals jo provinc. I l'afegirem a l'arrel de la carpeta servei FTP, que és la pròpia arrel del nostre servei d'FTP que s'ha de veure, val? I aquí dintre la carpeta Vall Fosca doncs hi tenim un parell de fotografies i un petit escrit, res. Poca coseta, però perquè es vegi. Aquí veiem que no ens apareix, l'únicament que es tracta és de refrescar i veiem que ens apareix el directori, que si entrem a dins, doncs ja veiem, doncs en aquest cas, les imatges, val? I el propi fitxer. Val? Aquí està en format RTF, potser no ens l'obriria, però bueno, no cal pas, és un simple fitxer de text. Val? Doncs aquí, des del propi servidor, ja veiem que ens està funcionant, però ara el que es tractaria de veure és des d'una màquina client, en aquest cas una que està dintre la mateixa xarxa, però no en el mateix domini, doncs a veure si hi podem entrar-hi. Hi han diferents maneres d'entrar-hi. Un és a través de l'aplicació Filezilla, que és el servei de protocol de transferència d'arxius, de fitxers, que és molt intuïtiu d'usar. L'únic que li hem de dir és on es troba el servidor al qual ens volem connectar i si donem ja a la connexió ràpida, doncs com no hi tenim definit ni cap nom d'usuari ni cap contrasenya. En aquest cas, el que farà és, si el servei d'FTP ho permet, és un accés a través d'usuaris anònims. És a dir, un usuari al qual la gran majoria de vegades i per defecte pot consultar les dades que hi han, però en tot cas, en cap cas, perdó, els pot modificar o inclús penjar-n'hi de noves. Si volguéssim penjar noves dades, que és el que tinc preparat aquí, doncs hauríem de ficar un usuari que, doncs, que tingués accés en aquestes carpetes, que després prèviament comprovarem que hi sigui i si no hi és, doncs li afegiríem. Ara el que faríem és, doncs, la connexió a través d'un usuari anònim. Li donem connexió, val? I veiem que aquí ens ha entrat en el nostre directori arrel, que és el lloc FTP, i ja veiem les diferents carpetes que tenim a dintre, val? Inclús,
els fitxers que tenim. Vall fosca, que és a on ens hem ficat, i el que sí que podríem fer és, diguéssim, baixar-nos les imatges que ens hem anat, o sigui, que hem penjat prèviament, que veieu, ens ha aparegut aquí. En podríem agafar alguna altra, consultar aviam si n'hi ha alguna altra, ficar d'aquí, veig que no n'hi ha cap altra, sí, el prova 11, que no el tenim, val? Aquest fitxer de 54 cavalls, doncs també ens el descarreguem. Veiem que també ens apareix aquí, val? O sigui, les transferències s'han fet de forma satisfactòria. Si haguessin fallides, doncs aquí sota ens ho va informant. Ara la pretensió quina és? Doncs a la carpeta de Vall Fosca, doncs jo he creat un fitxer que es diu fitxer de text, punt. És un petit fitxer de text enriquit, val? Que ens explica una mica les coses de la plana de Vic. Val? Bona terra, amb molt bon embotit. I el que vull fer com a usuari anònim, doncs, és intentar penjar aquest fitxer en aquell lloc d'FTP. Si l'arrosseguem, a la que deixin el clic ens hauria de donar que, no, o sigui, que ens ha funcionat. Per què? Doncs perquè en aquest cas l'usuari anònim li ha permès que tingui accés. Val? El que s'hauria de fer, doncs, és limitar a les connexions anònimes de manera, doncs, que no tinguessin accés en aquest servei de FTP. Una altra opció que hi ha és entrar, doncs, a través dels usuaris. Val? Si ens fixem, anem a mirar quins usuaris podem tenir per aquí. Aquí els llocs FTP. Obrim-lo, llocs FTP, propietats, comptes de seguretat, aquí estem permetent connexions anònimes. Val? Seguretat dels directoris, denegar l'accés, tot a acceptar. Val? I els permisos, ara no els trobarem, on eren els permisos? Cancelar. Ja, primer he de mirar si m'ho permet entrar. Anirem, veiem. Jo he creat l'usuari 1 al directori actiu, que té la seva corresponent contrasenya, i el que li direm és connectar, avortar la connexió anterior i tornar a connectar. Val? Si veieu, ara, no, bueno, tornarem a fer-ho. A la que connecti com usuari 1, com que el nom de l'usuari 1 es correspon amb el nom d'un dels usuaris del domini, val? Que el veurem aquí, doncs hi ha localitzat una carpeta exactament igual a de com ell es diu, veieu? Tenim l'usuari 1, doncs a dintre el nostre lloc de FTP, com que hi ha una carpeta que també es diu usuari 1, val? Automàticament quan ens hem connectat, doncs hem entrat aquí. Val? El que passa que li hem donat els permisos, doncs, de poder accedir i de que faci control amb totes les diferents coses que hi tenim. Vale? Autenticació anònima ficada, tenim els usuaris tots aquí col·locats, o sigui, ho tenim tot configurat de manera que o sigui, tenim els usuaris ficats per veure tots els permisos. Val? Aviam on seran els permisos, propietats, aquí veiem que seria el permetre connexions anònimes, propietats, també és el mateix, cancel·lar, aquí, permisos, aquí els tenim. Veiem? Aquí tenim l'usuari 1 que en aquest cas doncs, té doncs, control total. Val? Què podríem fer ara? Doncs intentar crear-nos l'usuari 2, val? Que el anirem a crear
a dintre del directori actiu, i el que li farem doncs, serà doncs, donar-li permisos més restrictius. Vaja, usuari, usuari, usuari 2, que també sabem que en tenim una carpeta que es diu usuari 2, amb la seva corresponent contrasenya, que ha de complir uns requeriments específics, i aquí li direm doncs, que la contrasenya no caduca en cap moment. Ep, no diu que no coincideix perquè s'ha d'escriure dos cops. A veure si... Ja l'heu sentida. Val a dir que el protocol FTP no és pas el més segur de tot, sinó que totes les comunicacions que viatgen entre un i l'altre van amb text pla. Aprofitarem també doncs, per crear un usuari anònim, val? Per intentar corregir doncs, el que hem fet prèviament abans, li ficarem una contrasenya també, de les connexions de per defecte que veiem que l'usuari Anonymous doncs, podia entrar, i això és fruit d'una de les proves que hem anat fent doncs, que ens ha provocat doncs, aquesta mica d'error que no hauríem de tenir, ni molt menys. Vale? Aquí ja tenim una part, anem aquí a veure els permisos, i aquí el que farem és editar, afegir, usuari 2, comprovarem els noms, veiem que hi és, acceptar, i aquest el que podrà fer és lectura i execució, i mostrar el contingut de la carpeta i lectura. És a dir, no podrà ni modificar, no podrà pujar fitxers, i tampoc tindrà el control total. Val? A aplicar, en aquest cas, i li afegirem també l'usuari anònim. Val? Comprovar els noms, també el tenim, i aquest, en aquest cas l'únic que li direm que pot fer és simplement lectura. D'acord? Aviam què és el que ens succeeix. Acceptar, acceptar. El que sí que anirem és en la pròpia carpeta anar a les propietats dels llocs d'FTP que li hem dit, els comptes de seguretat, i li direm que en comptes d'entrar per aquest usuari, entri per l'usuari anònim, amb la contrasenya que li correspon. Mal. I aplicar. Tornem a escriure. Acceptar. Acceptar. Vale. Doncs ja tenim els nostres diferents usuaris creats. Ara no, l'únic que es tracta és, aquí ja ens hem tornat a quedar desconnectats. Ara estaríem entrant per l'usuari 1. Mal. El que farem és el tancarem. I entrarem, perquè es vegi, un altre cop amb la pantalla refrescada, doncs que entrarem ara, en aquesta ocasió, amb l'usuari 2. Posem la IP del servidor, usuari 2, la contrasenya corresponent, i connexió. Veiem que se'ns ha connectat, veiem la pròpia carpeta de l'usuari 2, perquè bé la tenim definida, en el nostre lloc d'FTP, en el nostre servei FTP, la tenim perfectament definida, val? Però el que no hi ha és cap contingut en aquesta carpeta. El que intentarem és agafar un dels fitxers que tenim del nostre ordinador, és a dir, del nostre escriptori, i el transferirem via FTP en el lloc web per veure si veiem que hi puja. Aquí ens ha dit que sí, que hi puja. Val? O sigui, ja ha pujat, si diem actualitzar aquí en el servidor, ens ho haurà actualitzat, i si entrem a dintre veiem que sí que realment el tenim. Vale?
Què es tractaria de fer ara? Doncs intentar veure si, com que li hem dit que pot veure les carpetes, veiem si veu totes les carpetes doncs, dels diferents usuaris. Val? Ara el que es tractarà de fer és de sortir d'aquest usuari i tornar a entrar com a anònim, aviam què és el que succeeix. Perquè se suposa que hauríem de retornar a entrar amb l'usuari anònim que ens hauríem creat. I aquí no ens veiem que no ens ha funcionat perquè no l'hem sabut modificar. Bueno, coses del directe, però almenys es veu que els fitxers, la transferència, tant de pujada com de baixada, s'estan produint. Val? Doncs fins aquí, en aquest cas, no ens ha acabat de funcionar massa bé del tot en el cas dels usuaris anònims, perquè ja les proves que tenia fetes doncs, ja eren modificades i ens permet doncs, l'accés de pujada i de baixada doncs, dels diferents. Com podríem veure també, doncs, mirar a través de l'explorador, aviam si fóssim capaços d'entrar-hi. Com hi entraríem? Doncs, en comptes d'anar pel protocol HTTP, hauríem d'anar-hi per al protocol FTP. 168.13.13. I hauríem d'entrar. Veieu que també hi entrem? O sigui, tenim el directori públic, tindríem el nostre usuari 1 i tindríem els diferents usuaris que els podríem obrir. Val? En aquest cas obrirem doncs, la fotografia. L'altra fotografia, que també es veu, el fitxer de text. Obrirem amb el WordPad, que també tenim els nostres, però inclús baixar-los i descarregar-nos-els. Val? O sigui, hi podríeu accedir tant pel navegador de l'explorador com per l'aplicatiu corresponent, el Filezilla. Filezilla, l'avantatge que ens aporta és que podríem connectar-nos i fer la transferència de fitxers, o sigui, pujar-ne i baixar-ne, depenent de amb l'usuari que haguéssim entrat. D'acord? Espero que fins aquí hagueu pogut veure una mica la idea del que es tracta el servei d'FTP. Llàstima que no hagi estat una mica el cas i prèviament hagi solventat el tema de l'usuari anònim, però espero que us hagi servit per entendre una mica com funciona doncs, aquest protocol. D'acord? En properes ocasions ho mirarem de fer exactament igual, però per l'entorn Ubuntu, és a dir, a través del Webmin. Que potser no serà tan senzill de configurar com és en aquest cas. D'acord? Doncs fins aquí aquest vídeo corresponent al servei FTP. Moltes gràcies i aviam si ens veiem en una altra ocasió.